when I see I wanna ways in the gallows. Ortega i Gasset deia: jo sóc jo i les meues circumstàncies. I les ciutats són el que és la seua gent i les seues circumstàncies també. Sovint, la història obliga una ciutat a transformar-se. Per això, avui vull descobrir com ha canviat un dels pobles endinsats en la Serra Calderona. Ja veig Gilet. Si haguérem vingut a Gilet per carretera, abans ens hauríem trobat l'entrada al poble des de la carretera nacional amb este aspecte. L'edifici blanc s'ha reemplaçat per un parc infantil, des del qual veiem la Torre de Gilet. La torre es va construir en 1580 per la necessitat de defendre el poble de les habituals incursions de pirates des de la costa. Els 25 metres d'alçària de la torre ajudaven a veure'ls vindre. A principis dels 90, van restaurar la torre i avui els únics pirates que trobem a Gilet són els dels llibres que guarda la biblioteca municipal. Molt a prop està la plaça de la Verge de les Estrelles, que, si haguérem vingut fa anys, quan li deien plaça Major, l'hauríem vista així. La plaça ha pogut canviar de nom, però no per això ha deixat de ser Major. Nosaltres hem criat en la plaça, des de xicotetes ja hem anat. El punt d'encontre era la plaça. Tenim una font prou monumental per fer-ho. Encara és un punt de reunió per als adults, un lloc de jocs per als xiquets, i condensa els actes més importants del poble, com veiem en aquestes imatges. I després també fèiem els bous, els soltàvem per així per la carretera, suàvem a tot, a la malla, a l'espardeny, a tot. Nosaltres així ho vam passar molt bé, molt bé. La plaça Major era la plaça més gran, no només de Gilet, sinó de tota la comarca. Però l'arribada d'un nou model urbanístic va obligar la nostra protagonista a fer canvis per adaptar-se als nous temps. Al finals dels anys 60 se va ampliar el pas de la Nacional 340. Quan varen començar a aparèixer els primers grans camions, arribaven a la porta de Casa Quico, que és el bar que encara existeix, i no podien passar. Estaven 24 i 36 hores per a poder passar per aquest cantó. I el Ministeri va fer un projecte en el que tiraren totes les cases que molestaven per al pas dels vehicles i entonces va ser la gran ampliació de la plaça. El dicho que n'hi ha en tota la comarca, quan uno vol anar a la bar, és «eres més gran que la plaça de Gilet». Estic pensant que el que era més gran que la plaça de Gilet era la família d'artesans de José Ramón. Me diuen José Ramón García Carot, mon pare feia graneres, m'abuelo també, més alguna granereria que jo recorde mínim una o dos més, o sigui que era un poble de granerers. Lei non parla mai, lei non dice mai niente. Eren fàbriques, que dic jo, perquè les fabricaven ells, de clan familiar, que era l'entrada d'una casa i 4 o 5 dones, o els homes fent en l'entrada de la casa, o el que tenia un xicotet comedor o el que siga, un corralet, i allí se feia la granera. Yo que estaré ferma dentro a uno specchio. Que era un tipus de granera que s'agarrava la canya en el riu, principalment, se deixava secar, la palma que n'hi ha per ací, i exactament el mateix. I després el procés era, jo com a xiquet pelava les canyes perquè no tenia força per fer graneres, les dones se dedicaven a fer lo que era la granera sense la canya, i els homes després, posteriorment, quan estava preparat, és que la lligaven, que tenien més força perquè no se desatara. Rimane senza di te. Després ja mon pare començava a comprar almacenys i passaren de fàbrica, insistís que no de fàbrica familiar, a almacén. Què vol dir? Perquè nosaltres dedicarem a comprar per tota Espanya i entonces se dedicaven a vendre a les drogueries, anaven de Pau a Puçol, a Massamagrell, al Puig, per ahí anaven, i als grans almacenys en més quantitat. Non c'è niente di me. Yo tenía una frase que le decía, eres más comerciante que los fenicios, y aplegaba millor a Puçol, me'n recordo, en drogueries, i feia, du-me 4 graneres, i li duia una dotzena, i li dia a la dona, però si te di 4, i feia, però, xica, de vindre de Gilet així, tu te creus que puc trencar una dotzena? Mira, aquestes graneres te les duc a posta pa tu, pa que sí, pa que allà. La enrotllava de tal forma que se n'anaven, i aquella, sí, però al final tu m'has venut una granera, i en la furgoneta me feia, tu veus com raonant ante la gent, al final li he venut una granera. El negoci per ell era total. Di te.
Sagunto està germanat en Cecina, que és una ciutat d'Itàlia per el tema de les falles, i varen pensar que per una espècie de fira varen decidir canviaren per allà a artesans. I pensaren que en Xilet, que era un poble de granerers, li diuen a mon pare, jo estava super emocionat per anar a Itàlia amb mon pare, però me quedé xafat perquè mon pare vull anar amb ma mare. A mi el que me dol és que jo no hagi pogut continuar. Què passa? Pues que com mon pare se jubilà, el meu germà i jo som els dos funcionaris, escolta, alçat a les 6 del matí, ficat a fer l'IVA o ficat a fer les etiquetes, escolta, el recuerdo de treball era tela marinera. Ahí és quan s'acaba ja la generació García, que era garantia. Non dice mai niente. Salto y vuelvo a empezar. Els carrers de Gilet pareixen convidar-nos a pujar l'ermita, ubicada literalment dalt del tossal de Sant Miquel. Buscando alguna señal. Així que caldrà obeir-los, no penseu? Y más quería yo saber qué hacer. Aprofitem que el carrer ja no està en obres, com estava en esta foto del segle passat, i imitem estos giletans que es preparaven per a la pujada. I com sempre, ens recreem comparant la perspectiva que ells tenien en començar la pujada amb la que tenim avui nosaltres. Un premi addicional per pujar a l'ermita de Sant Miquel és la possibilitat de contemplar el poble des de diferents angles, com si fórem falciots sobrevolant-la en 1963. Així l'hauríem vist només iniciar el trajecte. Així en la típica parada que fas a mitjan camí. I, finalment, la vista del poble des de l'ermita, al cim del tossal de Sant Miquel. Ara els pins ens impedeixen veure esta panoràmica, però podem gaudir de la seva ombra. Tots els pobles estimen la seva ermita, però esta estima és més forta si, a més, són els veïns els qui l'han construïda. Les notícies que tenim, que en principi el marquès de Llençol de Xilet va fer construir el que és el Calvari. I a partir d'ahir, en col·laboració dels veïns, van fer l'ermita. Quan tenim xicotet nosaltres, pujàvem a l'ermita el dia de l'aparició de Sant Miquel i pujàvem allí i allà ens mosàvem en tots els xiquets de l'escola i tot. Allí hi ha molt bona vista del riu Palància, de les muntanyes de Xilet, de les de Petrer, de la Calderona, Sagunto, el castell de Sagunto, un lloc també per anar a disfrutar. Des d'ací dalt, fem una ullada al poble. I pense que este tossal també devia ser d'utilitat per a veure els pirates abans que arribaren. Això em recorda que encara hem de visitar una altra fortificació defensiva, el monestir del Sant Esperit. Sí, ho heu sentit bé, un monestir. Bé, potser dir construcció defensiva és massa, però la veritat és que durant el segle XVI li van afegir una torre per a vigilar els temuts pirates. Sant Esperit és una fundació del 1404, ¿vale? El funda la reina Doña María de Luna. Entonces, això era una masia, era una casa de camp, propietat de Nachaumeta de Xilet, que era la propietària de Xilet. Entonces, la reina Doña María li compra a Nachaumeta el mas i els camps d'alrededor, i així dures flares. Els esdeveniments de la història fan que una construcció, concebuda per a un ús, acabe servint per a altres funcions. I després, a partir del segle XVI, així se funda un col·legi de missioners. Quan venen a buscar en València un lloc, li s'ofereixen este. Entonces, ja tota l'obra que vegem ja és tota de partir del segle XVI. És així, venen els flares, se formen, i d'ací aniran a Amèrica, a Marroc, a Terra Santa i a Filipines. Després, ja, en l'exclaustració de Mendizábal, Sant Esperit no ho compra ningú i passa a ser propietat de l'arquebisbe de València. I ella s'hi instaurarà un col·legi de retorns missioneros. I avui el que és el convent, i junt al convent està l'hospederia. Nosaltres tenim una hospederia on ve la gent a passar els dies i descansar i resar amb nosaltres i estar així. Així la veiem en primer terme, inaugurada en el segle XVIII. Originalment amb 2 pisos, encara que a principi del segle XX li van afegir un tercer. La reforma més forta ha sigut en 2014, davant la necessitat d'adaptar-se als temps moderns. Una habitació per a discapacitats, ascensor i imaginem que deu tindre wifi.
Visitar el monestir paga la pena per la seva història, la seva arquitectura i també per la natura que l'envolta. Perquè després de tant de canvi i adaptació als nous temps, la natura sempre persisteix, a no ser, clar, que l'ésser humà l'altere. Nosaltres ens acomiadem de Gilet i agraïm als seus habitants que hagin conviscut amb el seu entorn natural, perquè hi ha coses que no necessiten canviar.